1:15. La primera poesia diu: tots hi són a les taules del costat. No us amoïna que jo els pugui sentir, potser perquè ignoren que he vingut per sentir-los. Paràsit voraç i benigne de la rítmic cor de veus, agosant l'orella, desviant els ulls, espectadora d'incògnit d'un teatre de contraband. Tot això, com una xarxa d'imants camuflada entre arpegis d'aromes i percussió de gots, capturo veus que es trenquen, fluctuen, s'encavalquen, disfressen, despullen, sedueixen, mentre planen sobre el llibre que faig veure que llegeixo. La renglera de pastes del taulell o els vianants de llavis muts que rere els vidres se'n figuren ventrílocs casuals. A l'hora d'anar-me'n, prenc les veus, tan sigilosa com qui arramba amb un cendrer, perquè falquin la taula de casa quan trontolla amb el silenci. Algú pot haver pensat que això està escrit en una taula del Roy, gairebé. Cèlia Sánchez Mústic, bon dia. Bon dia. Aquesta imatge metafòrica de m'enduc les veus per falcar la taula de casa. Sí, sí. Home, de fet, sempre tinc al cap una mena de cafeteria, no? És una metafòrica cafeteria. No? Però sí, sí, bé, la visualitzo, no? Podria ser el Roy, podria ser el Montroig, podria ser qualsevol cafeteria d'aquestes que tenen moltes taules i sí, és veritat, i que tu tens l'antena posada, no?, moltes vegades. Bueno, i els que escrivim acostumem a tenir l'antena posada. Sempre posada, no? És una bestiesa començar per aquí, però és cert que en aquests entorns... Escolta, ho has dit molt bé, eh? El què? No, el poema. En aquests entorns és cert que apareix la inspiració? Bueno, a mi la veritat és que la inspiració ja la tinc bastant domesticada, ja faig que m'aparegui a tot arreu, perquè si no, si hagués d'esperar els llocs adients i hagués d'esperar, vull dir, no seria possible escriure mai. Però jo ja la tinc, dic no, i a vegades la vas tenint mentre inclús, a veure, escriure gairebé és el de menys, no? El treball poètic és gairebé un treball d'anar pel carrer, no? I de l'atenció amb què estàs a totes les coses, i llavors allò, doncs, si estàs alerta, sempre en qualsevol lloc del poble, de la ciutat, sempre salta la guspira o... Gairebé ho dèiem per aquella imatge tan tòpica o tan associada a l'esperit creatiu, allò d'un entorn més o menys la tardor, la llum, la gent, aquelles tonalitats càlides, aquella sensació de recolliment, d'escalfor. Sí. No, a veure, això és molt maco. Jo, per exemple, per mi la idea de la cafeteria, del bar, segons quins bars, no? Sí. Però aquesta idea a mi em transmet una sensació com de placidesa, com de benestar, no parlem d'un bar que tingui la música molt alta, ni parlem, no. O aquesta sensació també d'associar la cafeteria amb la tertúlia, amb el fet d'estar amb els amics i d'allò. Amb aquella remor de fons, oi? Aquella remor de fons. El que passa que jo penso, m'hi sento tan bé que alguna vegada m'ha passat de dir, bueno, ara estàs aquí, et poses a escriure, i és que estàs tan bé que no pots ni escriure, perquè, clar, t'impregnes d'aquell benestar, no? D'aquella sensació... És que tenim també no sé si dic que la Cèlia en aquest aspecte es desmarcava una mica del poeta tancat a casa davant de la taula amb gairebé un silenci absolut, i intentant d'alguna forma que les paraules anessin sorgint, i tal com definia ella, anar pel carrer, qualsevol situació gairebé podia ser propícia perquè es despertés un inici de poesia o un tema, o fins i tot, molt probablement, una estrofa. La Cèlia no necessita tampoc una absoluta... No, jo suposo que això també ho porta... Són coses a les que t'has d'acostumar, i aleshores la ment, que és molt sàvia, doncs va creant els seus mecanismes perquè puguis fer allò que vols fer. I com que no he tingut mai gaire oportunitat de moltes hores seguides de pau i tranquil·litat, ni de silenci, doncs aleshores diguem que el cap ja t'agafa el truc
de poder tenir els arxius engegats, 2 o 3 arxius alhora, i d'anar treballant aquest fet poètic, diguem, doncs, mentre estàs fent altres coses. Això, la pega d'això és que naturalment doncs, vas pel carrer i no saludes amb algú que et veu, que diu no saludes, o fiques el microones, doncs, en comptes de ficar-hi per fer una infusió, doncs hi fiques un pot de medicament i després, no, ostres, que això no va al microones, i és perquè estàs, doncs, amb el... I llavors, doncs, clar, sí que... Estàs després... en un què? En un caos ordenat? Sí, controlat. Sí. Controlat? Sí. I després sí que hi ha un moment, perquè les idees et poden venir on sigui i les pots anar, però clar, hi ha un moment que sí que t'has de posar al davant, perquè aleshores ve quan elabores realment el poema. És difícil que un poema... És una cosa que t'ha vingut, la plasmes al paper i ja està. Això difícilment passa així, no? Després ve un treball d'elaboració que justament és el que fa que allò que era espontani sigui més veritat, no? Justament quan l'elabores, perquè no hi estàs afegint res, no l'estàs guarnint, el que estàs fent és depurar-lo, és anar... I fins i tot descobrir si aquella idea inicial valia la pena o no valia la pena? També. Sí? Quan s'elabora, hom se n'adona, diu, no, això que semblava tan bo, resulta que no hi ha forma per on... De la mateixa manera que a vegades comences escrivint per una idea que a vegades penses que no té ni cap ni peus i penses... Però bé, començo, no? I aleshores t'adones a l'inrevés del que tu dius, no? Que allò que semblava dèbil... Estires del fil i dius, ai, què m'he trobat? Amb una sorpresa, no? No és normal que després de parlar de Paret i del Barça aparegui, o tornem a tenir la Cèlia amb un poemari. Això segurament seria la millor referència per aquesta, no sé si dir, que flexibilitat o aquesta capacitat d'entomar les coses sense, no sé si dir, sense massa transcendència, però dir, mira, em fico amb això, després em fico amb allò, després torno a la poesia. Sí, jo em fico amb coses. Tinc una tendència a complicar-me la vida. I ara per ara em va bé, o sigui que continuaré complicant-me-la. I home, la veritat és que això, vull dir, sí, a veure, jo tinc molts registres i llavors tampoc no cal renunciar-hi. El que no faré mai serà, però mai, ni ho he fet, ni ho penso fer, serà escriure res, doncs perquè ara va bé aquest tema, ara aquest tema ven, doncs ara... toca aquest tema perquè ara doncs, és el que d'allò, o ara et demanen això, mira, això pot donar diners perquè no sé què, això és el que no faré. I jo, per mi, tant si... A veure, quan vaig fer aquell llibre del futbol i tot això, no ho vaig fer d'una manera frívola, i no, per mi allò també era literatura, també era... m'hi vaig involucrar amb el mateix... Ho diu així la Cèlia, però, perquè no per tothom és entès de la mateixa manera? No, segur. És a dir, quan una poetessa es fica en el món del futbol, a partir d'aquella proposta, d'aquell encàrrec, vingui com vingui, és igual, el primer que li diu, què fas? Hi ha algú que diu, què fas? Com és que te'n vas d'això que és diguem-ne, la veritat o és el camí que s'ha de seguir i et fiques en una cosa tan què? Li van dir això a la Cèlia? Sí. Sí, bueno, de fet et poden dir de tot, tothom s'ho qüestiona tot, no? Però... És un gremi, a més, que sempre ens estem qüestionant les coses, i per què tal? O com a l'inrevés, no? Fas només poesia i sents molts que diuen, no, hauries de fer una novel·la, perquè... A veure, jo vaig fer... Perquè si no fas una novel·la no acabes de ser... Clar, i dius, no, jo vaig fer... Sí que he fet 2 novel·les, però les vaig fer en el moment en què el cos em demanava fer-les i sabia que aquelles novel·les, per dir-ho d'alguna manera, com va dir un crític d'una de les novel·les, però que tenia tota la raó, no podia deixar de ser escrita. O sigui, quan una cosa no pots deixar de fer-la és quan l'has de fer. Almenys... O sigui, quan hi ha una necessitat manifesta de... Exactament. I sí que la vaig fer en aquell moment, però si no hagués tingut aquesta necessitat no m'hi hauria posat pel fet de dir, és que clar, és que si fas una novel·la sembla que ets més... No, vull dir...
Com quan dius que t'has passat a la narrativa, no? I mai m'he passat, no? Perquè el fil de la poesia sempre l'he tingut. No m'he... A vegades, però, per qui escolti, dona una certa sensació que la Cèlia es pren les coses no amb intrascendència, però no amb aquella transcendència de molts, no? Jo m'ho prenc tot amb... Però em refereixo a l'hora de parlar-ne d'elles i de la reacció i de les conseqüències de les coses. No tant... Evidentment, des del punt de vista personal, tot té una importància, està clar, però, en canvi, dona la sensació d'allò, bé, faig això perquè he volgut fer això, i bé, després i faig allò perquè he volgut fer allò. Et pots tornar molt infeliç, vull dir, si estàs pendent del que toca fer, el que no toca fer, el que diuen, el que no, les crítiques, el no sé què, doncs jo sí que ho relativitzo tot molt, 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 perquè a més t'adones que el que un dia és d'una manera, l'altre dia és d'una altra, vull dir, el mateix dia que un pot dir que has fet, que això és per posar un exemple, no? Mai tampoc no m'han dit res així, però per posar un exemple, un dia algú et pot dir això que has fet és una merda, però l'endemà et dones una sorpresa perquè algú, en el criteri del qual hi confies molt més, et diu això és fantàstic i meravellós, o sigui, que ho relativitzes i no estàs allà patint, perquè si escrivim és per ser feliços i això de patir, no. Sí que és veritat que mentre tot procés creatiu comporta, però jo diria que més que patiment, a veure, és un esforç, és una incomoditat creativa, però que et fa feliç, també. Una incomoditat volguda. Clar, com els que escalen muntanyes, a veure si estan gaire còmodes, no ho estan, però són feliços fent allò, doncs és això. Necessitava, per tant, la Cèlia Sánchez Mústic fer un poemari. O estava aquest poemari per algun lloc o altre? Sí, els poemaris normalment, més que sí que n'hi ha que són més unitaris, ja neixen com a llibre. És a dir, més meditats, més com a conjunt. Com a conjunt. I d'altres són fruit de molts poemes que has fet i que en un moment donat t'has adonat que aquell i l'altre i el de més enllà i tots aquells formaven part de la mateixa família i volien ser un llibre. Llavors ells t'ho diuen, ja estan fets els poemes, però et diuen ara volem convertir-nos en llibre. Aquesta és una frase que ens voldria, com va dir Miquel Àngel amb el Moisès, que l'escultura ja estava allà, i només la vaig treure. Sí, segur, i crec totalment, que les coses hi són, no això, amb tot. Amb tot. Les coses hi cal treure la brossa que apareguin. I que apareguin. I saber això et dona una sensació de tranquil·litat immensa, no? Sí, no hi crec. O sigui, aquestes poesies s'han anat fent així d'una forma... Sí, al llarg d'anys. Al llarg d'anys. Sí, al llarg d'anys. I aleshores veus com tot va, és com un puzzle i que a la curta o a la llarga tot va quadrant, no?, dins teu. I aleshores es va formar aquest llibre que sí que és molt unitari en el sentit que també per l'estructura l'he plantejat, es titular La taula del mig, això que dèiem de la cafeteria, doncs la idea de la cafeteria una mica així hi és, no?, d'una manera o d'una altra. I per tant hi ha un poema que es diu A la taula del mig. I està justament al mig del llibre, aleshores la primera part són 20 poemes, la tercera part són 20 poemes més i està doncs aquí distant, per això és la taula del mig. El primer poema és a les taules del costat i per exemple l'últim poema és a l'extrem de la taula. I a més, és veritat, perquè està a l'extrem del llibre i de la taula, que també és la taula, és l'índex, no? També és l'últim poema de l'índex. Esclar que fent valer el que ens deia la Cèlia, no han nascut els poemes amb aquesta... No, això no, No. És a dir, l'autor els ha col·locat de manera estratègica dins el llibre, però van néixer d'una forma no tan coherent i ordenada, per dir-ho així. Sí, no. El que passa que després sí que t'adones que tots eren o anaven per un... Bueno, després, paral·lelament amb aquests, n'he escrit molts altres que no tenien cabuda en el llibre. Llavors el que has de fer és no voler ficar poemes amb calçador quan dius...
Hi ha una cosa que penso que no s'ha de fer mai, que és ficar poemes doncs, per engruixir un llibre o perquè tingui un número determinat de pàgines o per el que sigui, ni tampoc una cosa que a vegades veig que hi ha algú que ho fa, no? Que és treure poemes, i dius, bueno, amb aquests ja en tinc prou, i així amb aquests ja em queden per un altre poemari. Penso, no, home, no. No, vull dir, oi... No calen... Buscar, com sempre, un cert equilibri, no? Exacte. Si no tenim un altre poemari d'aquí 2 anys, el tindrem d'aquí 7, és igual. Tornem a estar amb aquella qüestió és igual. Ja tot arribarà quan hagi d'arribar. No em diguin que això no és com una taula del mig, veritablement, eh? Diu el poema La taula del mig, al mig del llibre, i al mig de la hipotètica, virtual, cafeteria que tothom pugui tenir al cap, sigui la de veritat o sigui la que vostès es puguin imaginar. Diu, soc a prop a 5 minuts de tothom. Prenem un cafè entre els bolquers i les crosses, allà on la llum del sol cau perpendicular a la certesa que els vells han estat joves, que els joves seran vells, i equidistant de la pau i la revolta on tan sols s'hi arriba per caçant l'extrem. A la taula del mig tinc vistes circulars a la ciutat, des del port fins al suburbi, passant pel terrat des d'on em llanço quan la por de no ser on soc atreu l'abisme. Sempre caic al centre d'un llençol tibat per mans amigues. O sigui que aquesta imatge del món que m'envolta i jo estic al mig com una esponja. Estic al mig i el poema, doncs, clar, el que fa, aquesta és la màgia del poema, no? Que agafa el que hi ha i el que no hi ha. Agafa des d'aquest punt central, també em veig a mi mateixa fugint del punt central i caient a l'abisme, no? Però tot això des del punt central. A veure, nosaltres, les persones, no tenim el do de la ubiquitat, però els poemes tenen molts dons, i aquesta és la màgia, no? I és veritat, sempre em recullen amb un llençol tibat per mans amigues, ara per ara. N'hem agafat dos, un no diria que a l'atzar, perquè un al principi i l'altre a la meitat, estratègicament situats. Hi ha quelcom de personal aquí, d'experiències pròpies, de moments de la vida, tot. Sí, tot. Jo crec que amb la poesia... És bo que així sigui? És que no sé si pot ser d'una altra manera. El que passa és que el que sigui personal no vol dir que expliquis les coses o que en el poema sigui veritat en el sentit de com... Estricte de la reflexió. Exacte, per exemple, hi ha... No cal ser un mirall d'un perquè... No, perquè aleshores és quan no convindria. El que has de relatar és... relates la teva ànima, però per relatar-la precisament a vegades l'has de... ha d'haver-hi una certa mentida, un cert artifici, però que el que fa és descobrir aquella veritat, perquè si no passes per aquell artifici no transmets l'essència d'aquella veritat. I si vols dir la veritat tal com és, no serà un poema, vull dir, serà una veritat. I és molt probable que... Te la puc dir a tu i dir, mira, m'ha passat això i això, és veritat, però no és un poema. I és molt probable que d'aquesta manera es guanyi l'empatia del lector o la lectora, no? Amb unes sensacions personals, diguem-ne, vestides, d'una manera que qui llegeixi pugui pensar, mira, és exactament això, o jo em sento 3/4 del mateix. Jo crec que la poesia sempre d'alguna manera és autobiogràfica, no en el sentit de que expliqui les coses que t'han passat, però sí que en el sentit que hi ets tu completament immers allà, i aleshores això ja és, clar, sempre és personal, i mai podràs dir una mentida en el sentit de dir alguna cosa en la que tu no creguis, o alguna cosa que tu... Aquesta mentida sí que no la podràs dir mai. D'acord. O sigui que els poemes no deixen de ser una expressió de sinceritat. Sí, en certa forma. En certa forma. Exactament, sí. En certa forma. Ho havíem deixat en el fil conductor del poemari, en aquell nexe que unia tots i cadascun dels poemes que hi ha a la taula del mig. Quin fil és aquest? El nexe que uneix tots aquests poemes i que ha permès que alguns quedin en espera d'una altra oportunitat i uns altres, encara que hagin passat molts anys, formin part d'aquest llibre. Quin és aquest nexe? A veure, una mica... El que ha fet que els poemes que són aquí siguin aquí, una mica és el to també del poema. Hi ha poemes que tenen un to... És que jo fent poemes també tinc molts registres, ja veus que... Jo tenir molts registres és un avantatge però és un inconvenient també, perquè a vegades, com que estem en un món... No,
això que se li reconegui la veu, perquè aquí no se't reconeu no, sí, també és la meva veu, el que passa és que és una altra, no? Escolta'm, tu, tinc personalitat múltiple, el que sigui, com tots, d'altra banda. Aquí tenim, però, una certa sensació de placidesa. Llavors, sí, a veure, a la taula del mig hi ha poemes molt durs, també, o sigui, no són poemes tots no són poemes plàcids, sí que són poemes, penso, positius, o el conjunt del poemari és una visió radicalment positiva de les coses. D'acord amb l'autora? D'acord amb l'autora, totalment, però això no vol dir que no siguin durs, o sigui, justament la visió positiva es pot donar quan hi ha coses dures pel mig, si no, vull dir, si tot ho veus bé, maco, bonic i no et passa res de dolent, quina visió positiva has de tenir? Vull dir, ja està, no cal, perquè ja tot et va bé, no? Llavors, la idea és una mica, la taula del mig és una mica la taula del mig cronològica i fa referència a la meva edat, al punt de la vida en què jo estic, no? Que seria la meitat de la vida, per dir-ho d'una manera optimista, perquè de fet ja m'he passat. Però bé, com que a casa tenim tendència a ser la longevitat, doncs diguem que sí, no? Que és la taula del mig. Valdria, i sense que això es pugui interpretar de cap altra manera, valdria la meitat de la mort? Sí, i tant. Sí. I tant, sí, per mi és... No en aquest esperit positiu, però diguem, per molts que puguin pensar, no, també és la meitat de la mort. Sí, és que és el mateix, o sigui, jo crec que la mort no és una cosa que li passa a la vida, no és una putada que et fan, no? És que... És la vida. És que és la vida mateixa, o sigui, no hi ha... I si n'acceptes una, l'acceptes l'altra, i a veure, el que són putades són altres coses que et poden passar a la vida. Ara, la mort, si no la tinguéssim, no podríem escriure poemes ni podríem estar aquí parlant. Home, podem estirar del fil metafòric. Si la taula del mig és la meitat de la vida de l'autora, en aquesta taula, que hi ha sobre aquesta taula? Llavors, en aquesta taula hi ha això, una mirada circular. No és només, a veure, no és la taula del mig només per l'edat, sinó també per una certa idea que jo tinc de les coses i que potser hi he arribat amb l'edat, això és veritat, no? Primer anem amb l'edat. Bueno, l'edat és una visió circular en què estàs en un punt, com els escaladors, no? Que diuen, quan estàs... L'altre dia ho vaig sentir, no sé on era, però és veritat, quan estàs com més amunt de la muntanya, clar, més cansat estàs, menys forces tens, però la perspectiva, el que veus al voltant és molt més ric, molt més... i et tornes també més, en general, més flexible, més... Clar, si ja estàs molt, molt, molt amunt, potser la visió és fantàstica, però tu ja estàs, que seria, diguem, l'equivalent a la vellesa. Ja estàs que potser et falla la vista, ja no pots... I si ets molt jove, doncs tens molta força, tens molta empenta, pots tenir molta intel·ligència, pots tenir, inclús hi ha joves amb una maduresa, diguem, avançada, perquè en conec, hi ha joves que ja han viscut prou coses com que jo, vull dir, puc ser, tinc amics i amigues de 20 i pico d'anys i d'allò, però bé, falta un bagatge que fa que estàs pujant la muntanya, tens molta força, però si mires al voltant no veus tot el que hi ha, no tens la imatge tan global de la vida, no? I llavors en aquesta etapa meva d'així del mig, jo aquesta idea d'aquesta visió global doncs m'agrada i és el que he intentat en el llibre. Llavors la primera part, per exemple, és més la part del que jo veig però que està més relacionada de mi cap en fora, o sigui, amb els altres, són poemes que són més dels altres, més de la poetessa espectadora, de les coses que em passen amb els altres, i la segona o l'última part és més de portes endins. O sigui, hi ha molts poemes, per exemple, hi ha un que es diu Casa meva, hi ha un altre que es diu A damunt la taula, tots van incidint en el tema de la taula, però són més com molt més interns, del paisatge intern, i per tant també alguns més abstractes també. O sigui que és una mica, doncs, això, agafar amb un farcell aquest punt de la muntanya o de l'edat. A partir d'aquesta argumentació hem d'entendre que és una de les millors edats per un poeta, o per una poeta. Aquella que permet, diguem-ne, haver passat ja aquell moment més, diguem-ne, més encès de la joventut i d'alguna forma preveure aquesta maduresa que permetrà una reflexió encara més profunda sobre moltes coses.
A veure, jo crec que és una bona edat per un poeta. Suposo que si ets molt gran, però vull dir, més o menys les neurones et conserven bé, més les neurones ja ho sabem, se'n perden moltes, però totes van creant després els seus enllaços que compensen, o sigui que amb això jo també soc molt optimista i també m'ho demostra la realitat, no? Hi ha persones molt grans que funcionen mentalment de meravella, però clar, hi ha més risc que això no pugui ser així, però si arribes a molt gran, amb el cap bé, penso que també ha de ser una meravella escriure i fer poesia des d'aquesta edat, no? En què bé, pràcticament ja la vida ja la veus ja tota enrere, no? Ja no hi ha el futur, ha de ser molt maco. Amb joves, un poeta jove, també totes les edats són bones per fer poesia, però clar, sempre i quan el poeta jove, el mateix que dèiem del gran, mentre que no li fallin les neurones, doncs que el jove no li falli una mica la intel·ligència de saber què pot dir que no en poesia, no? Perquè ho preguntàvem perquè un pot parlar de la felicitat a partir d'una determinada edat, més que d'una altra, no? Sí, home, clar, totes les edats es pot parlar de felicitat, però amb més coneixement de causa segurament a partir d'una determinada. A veure, és que això és llei de vida. És impepinable. És que clar, hi ha coses que s'aprenen, que no te les pots avançar. És impossible, no? Que això no vol dir que la joventut tingui altres perspectives o altres coses que transmetre en poesia que potser doncs, més endavant potser no ho podem fer o no ens sortirien. Vull dir que totes les edats són bones. Però clar, aquesta, la del mig, mira, a mi m'agrada. I és cert això que diu la Cèlia, que diuen que els poetes no parlem de la felicitat? Aquest és un poema que vaig fer perquè ja estava una mica cansada de dir, és clar, és que els poetes només escriviu quan ho passeu malament. Clar, és que els poetes només escriviu de Sí, això de la creativitat associada al mal moment. Clar, i a veure, no és que això no tingui la seva part de raó, però és que quan un poeta parla del dolor, està parlant també de la felicitat. Està parlant de la felicitat, el que diu aquest poema, no? De la felicitat que s'espera. És un poema molt bonic, eh? Diuen que els poetes no parlem de la felicitat. De què devem parlar? M'intriga. Quan parlem d'allò que s'enyora, s'alimenta, es convoca, se sospita, es regala, es crea, es provoca, s'arrisca, s'interroga, se suplica, es tem, es repta, es reclama, s'imagina, s'immola, es transforma, es nega, es creu, s'enfronta, s'irradia, es dubta, es present, d'allò que espera i es guanya, i es perd, i es guanya, i es perd, i es guanya i es perd, i es perd, i acaba el poema amb punts suspensius. De què parleu quan parleu de tot? Es refereix la Cèlia. Clar, sí, jo crec que sempre la felicitat... Clar que parlem de la felicitat. Segurament perquè també devem tenir al cap aquella eterna cançó del mal moment com a punt d'inici d'un procés creatiu, no? D'una certa vessant terapèutica en tot això. Home, de tota manera, jo crec que això passa no en poesia, sinó en totes les arts, amb tot el que sigui una feina artística, creativa, més que no artesanal, sinó creativa realment, neix com d'una necessitat de compensar alguna altra cosa. Què s'ha de compensar? Doncs s'ha de compensar això, s'ha de compensar el dolor, s'ha de compensar la incertesa, el dubte, i aleshores neix això, per bé i per mal, és com allò de la vida i la mort. Llavors, en una societat idíl·lica absolutament, en què no caldria escriure de res, vaja. Clar, és que no sé, sincerament no sé què passaria, no? Però si es donés, que evidentment no es pot donar i és impossible, no? Es donés aquell estat de perfecció amb tot, de benestar absolut, segurament no seria una pena perquè no caldria l'art, no? Com que això és un recull en el qual alguns poemes tenen una certa edat, com han envellit alguns d'aquests poemes? O quan l'autora els ha agafat per dir els vaig a ficar en un llibre, què ha passat? Han aguantat bé el pas del temps? Alguns sí, altres no? Què ha passat? Sí, alguns sí i altres... no, però sí. Alguns sí, altres no, però bé, sempre...
Jo sobretot el que tinc és molta inseguretat, que també va unida, va associada, sort de la inseguretat, vull dir, és el que m'ha ajudat a fer les coses bé, penso, no? Però el poema sempre et crea la sensació que estàs esperant aquella campaneta final que et diu ara, això, ara, ja, no toquis una paraula, no toquis. I a vegades, deixa-la en pau. Clar, i a vegades dius, la sents, la campaneta, però després dius, escolta, era la campaneta o era una alarma que ha sonat pel carrer, no? I llavors et crea aquest dubte i tornes al poema i a vegades després de 30 vegades de tornar-hi no saps per què, però perquè tens la sensació que hi ha alguna cosa que hi sobra o que hi falta, però que no saps ben bé què és. I vas sobrevolant el poema i a la vegada que fa 30 o 40 t'adones que sí, que hi havia una cosa. I generalment, saps quan passa això? Quan ja has entregat el llibre a l'editorial i estàs corregint les galerades, perquè és quan es desperta el sentit crític, d'una forma més bestial, però més bestial. És com igual que quan en una situació de necessitat se't desperta la força que no tens, però dius, ostres, has de fugir d'un incendi d'algú, et ve la força. Un cop això està donat... Un cop això ja està donat, que dius, ara les últimes correccions seran... Desperta un sentit crític brutal. I aleshores t'adones de coses que eren millorables, que eren... Però vaja, que no, això no vol dir que el poema que s'hagi mort, diguem-ne, que s'hagi... No, sí, que s'hagi de fer una catarsi general. No. Satisfeta? Sí, estic contenta. El llibre es presentarà, com us dèiem, aquest proper divendres al Retiro. No, perdó, el proper dissabte. El proper dissabte, això mateix. El dia 14, a la cava del Retiro, a les 7 de la tarda. Ho dic perquè com que el mateix dissabte també hi ha la nit de Premis Sitges, que ningú es pensi que és incompatible. No, perquè els Premis Sitges són a les 9 del vespre i això és a les 7 de la tarda, que dona perfectament temps, i bé, hi haurà... Amb una trobada en què la paraula anirà acompanyada. Sí, vull dir, també serà entre taules, o sigui, vindran poetes amics meus i llegiran... Serà una presentació sense presentador, perquè ja estava jo una mica també cansada d'allò d'una persona que allà es posa a xerrar sobre el teu llibre i dius, i què ha de dir? Ho dirà tot bo i dirà que... doncs no, vaig preferir aquesta vegada que diversos poetes, amics meus, que vinguessin, tots molt macos, tots estan entusiasmats, vindran, i cada un des de la seva taula llegirà un poema. Mentrestant doncs, hi haurà el Jani o Martí, que tocarà el piano, un trompetista, el Carlos... Hi haurà també doncs, un actor amic meu, el Carles Sales, que també vindrà, l'Anna Barratxina, en fi, i poetes doncs, diversos, i alguns d'ells que han passat també per les festes de la poesia d'aquí de Sitges. I anirem això, intercalant poemes, prenent alguna coseta, escoltant música, i penso que ens ho podem passar molt bé. I llegeix amb música la Cèlia o no? Si llegeixo amb música, els meus poemes? Sí. Alguna vegada ho he fet, alguna vegada m'havia jo mateixa acompanyat amb la guitarra, amb el piano. Vol dir, però si a vegades llegint-los es pensa, no? En què podria acompanyar això o què no podria acompanyar? Jo crec bastant en el silenci com a fons per un poema. Però això no vol dir que de tant en tant sí que també va bé... Una mica de sal, una mica de... Sí, una mica com per... No faria mai una lectura amb tots els poemes acompanyats, per exemple, amb un piano ni amb una guitarra. Ara, si dius 10 poemes i de cop i volta n'hi ha un que hi ha un fons de música, a vegades també contribueix a crear una atmosfera que també els va bé en els altres poemes, en els que han estat dits en silenci. D'acord, i encara que el poemari estigui estructurat, com ens ha comentat la Cèlia, diguem-ne, d'una forma molt premeditada, aquest és un d'aquells poemaris que permet agafar-lo per on sigui? Sí. No s'ha de començar... Per cap lloc determinat. No, es pot començar per qualsevol taula. Ho dic perquè una de les gràcies dels poemaris precisament és això, no? Agafa per on vulguis, llegeix on vulguis, per la pàgina que et vingui de gust, si vols repetir-lo, si vols tornar endavant, endarrere, i sense allò plantejar-se començar pel començament i acabar pel final, sinó anar espigolant, no? Sí, aquest especialment perquè toca temes molt diversos, vull dir que home, no tots els poemaris meus han sigut tan diversos de poemes, aquí hi ha
però bueno, el que passa que també he buscat que hi hagués un equilibri en la diversitat, no? Però vull dir que igual pot en un poema, no sé, fer una al·lusió doncs a aquella senyora del caixer que va passar allò, que la van assassinar. Que la van cremar, sí. Un altre pot parlar de mobbing en una empresa, un altre, tot això poèticament, o sigui, no és difícil traslladar coses tan reals, contundents, no? Tan escorxidores. Exactament, no? Però vull dir, igual hi ha coses que per exemple, doncs, hi ha poemes que són més amorosos, altres tenen un punt més social, la meva dona d'estranya constitució en majúscula, un altre parla de diners, però de diners, fixa't, fins i tot en un poema es pot parlar de diners, no? Però els diners des d'un vessant completament diferent al dels diners aquests del poder, no? És a dir, hi ha una visió més compatible del diner. Sí, però bueno, s'ha de llegir el poema... O més humana. O més humana, no? Més humana. Totalment. I bé, i de la incertesa i això, i del temps, aquí n'hi ha un que es titula l'edat també, doncs, que parla de la... Jo crec que els temes són múltiples i per tant sí que es pot agafar des de qualsevol pàgina. 10 minuts i seran les 11 en què està treballant ara la Cèlia Sánchez. Ara, doncs, ve de fet amb un altre poemari, que aquest sí que és molt més monogràfic, per dir-ho d'alguna manera, però també allò que dèiem, necessitava ser escrit, també. I després, contes, ara, i bueno, hi ha previst també que surti un conte que em van traduir al francès, sortirà en una antologia a França, entre altres autors. I bé, bàsicament amb això, amb els contes i amb els poemes i res, i coses que... I ara hi sortirà també, ara van fer un curt també d'un conte meu que sortirà també l'any que ve, al gener, però bueno, això no és que hi estigui treballant, això simplement són coses que esperes. A gust amb la narració curta, per dir-ho així? Sí, ja diràs, aquesta és que està de gust amb tot, i ja al final però tenen aquella certa... No. No, això jo estic de gust, igual de gust, igual d'incòmode en el bon sentit de la paraula incòmode, perquè a vegades diuen que estàs més còmode, i a vegades et fa ganes de dir, mira, còmode amb res, perquè no és una qüestió de comoditat, és una qüestió de passió. I aleshores, si escric una novel·la, que això per mi té més dificultats, per allò que et deia, perquè no tinc tantes hores seguides, i aquí sí que aquí novel·la, és necessari... Clar, quan vaig escriure les altres dues, la vida l'estava muntada d'una altra manera, llavors el conte sí que et permet més estones així agafades al vol, i escric amb tota la passió del món, i és una altra cosa que no té res a veure amb... D'acord, o sigui, no és qüestió d'estar còmode o no, és qüestió que la convivència permeti, d'alguna manera, la vida, l'estructura de la vida permeti abordar determinades disciplines, per dir-ho així, literàries o no. Exactament. Així de simple. Exacte, sí. I clar, i quan fas realment el que necessites fer... Home, clar que estàs bé, perquè no estaries bé si no ho fessis, no? Dissabte a les 7 del vespre, al Retiro, a la Cava del Retiro... Sí, perquè en algun lloc ha sortit que era a les 8, no, no era a les 8, no. Per això. A les 7. Dissabte a les 7 del vespre, a la Cava del Retiro, Cèlia Sánchez Mústic presenta La taula del mig, presenta d'aquesta forma... Presentem tots plegats, a la taula del mig, el poemari de la Cèlia, que també ens ha vingut molt de gust que presentés avui dilluns en aquest programa. Cèlia, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Sort en el futur, com no. Gràcies.